Ha sortit la primera anyada de vi de la muntada, un vi blanc i un vi negre, que és un projecte que va començar fa 4 anys en una finca de la Diputació, la muntada, amb el qual ens viu una família que té una gran il·lusió pel seu projecte, que és un projecte basat en el món de l'agricultura i també en el món social, amb el qual des del seu projecte ensenyen a la societat com es pot viure dintre de territori endins a pagès, i a més col·laborant amb l'Olivera, que és una associació del tercer sector, que són els que han fet aquest vi. Crec que és un projecte rodó amb el qual intervenen diferents associacions i que el projecte i el resultat és magnífic. Satisfacció molt gran que puguem tornar a recuperar tots aquests camps amb vinya, una de les coses que ja ens marca de fa molts anys el que havien fet els nostres besavis, i sobretot poder remarca molt que a partir del 2003, amb la cremada que vam tinguent aquí tan important, ja havíem tingut una altra també que va començar precisament aquí la muntada més de 10 anys enrere, doncs semblava una mica que dèiem quin serà el futur. Sí que és veritat que abans dels incendis hi havia més conreu, poder no hi havia tant la vinya, altres coses, però semblava, sobretot abans del 2003, que s'abandonava una mica. Poder, doncs, dintre de lo dolent que tindríem que donar, perquè els incendis no són mai bons, és que poder tornar a obrir els ulls, no? I es torna a mirar la Vall d'Horta, doncs, anem a recuperar coses. I a partir d'aquí, doncs, sobretot l'Àngela i l'Adrià, que ja van apostar estant al Marquet i ara venint aquí a la muntada, amb aquest somni que ells portaven de poder fer els grans camps de conreu, vinyes i moltes coses, precisament aquest paratge, que és inolvidable i preciós per tots. Bon dia, sóc l'Adrià, de la muntada, i us explicar-vos una mica el projecte de la muntada. La muntada és un equipament, en aquest cas de Diputació de Barcelona, que gestionem nosaltres des de fa un temps i amb un període ja llarg de 25 anys. I tenim tres coses que fem especialment. Per una banda, tenim un tema educatiu, és una escola de natura, és a dir, que es fan itineraris de tot tipus, ja per escoles com per grups, no? Des d'itineraris de poesia, del bandoler muntada, que és un bandoler que havia estat aquí, fins a temes, doncs, de natura, no? De biologia, d'ocells, del que sigui. Tenim una altra cosa que fem, que és que tenim un espai. Llavors aquest espai l'obrim a tothom, no? És a dir, lloguem tant l'espai de l'escola de natura per fer activitats o per simplement fer trobades, és un punt de trobada. I per últim tenim el projecte, el tercer projecte, que seria el del 5 quarteres, que en aquest cas és un vi. Aquest projecte bàsicament és la recuperació d'un cultiu de vinya, en una zona on hi havia hagut vinya, i el que s'ha buscat és buscar 5 quarteres, no? 5 trossos de terra amb 5 varietats diferents. En aquest cas són varietats que ja havien estat a la zona del parc, no? El picapoll, l'ull de llebre, el samsó, el somoll i la garnatxa. Aquestes varietats ja són locals, les treballem ecològicament i amb una ànima social, que en diem nosaltres, no? És un projecte que treballem conjuntament amb la cooperativa L'Olivera, una cooperativa d'integració social, que venen aquí i conjuntament amb mi, doncs, la cultivem, no? Aquests ceps, en traiem un raïm que se'n va, doncs, a Vallbona de les Monges, a la cooperativa, i allà ens retorna en forma de vi, que és el vi 5 quarteres que avui hem presentat.